Punt número 9, expedient 2326/2019, proposta d'aprovació, modificació, bases d'execució, pressupost 2019. Sí, això ja vos ho vam explicar a la Junta de Govern, això segons l'acord que se va arribar a la darrera Junta de Portaveus que varen fer, bueno, l'acord de les propostes de la Junta de Portaveus on els membres que intervenen a qualsevol òrgan col·legiat, bueno, així com en els regidors de l'equip de govern, se'ls va incrementar aquest 6% de assignacions, se va arribar a un acord que en els membres de l'oposició també se'ls incrementaria algunes de les indemnitzacions que cobrau pues, per assistir a plenaris, a comissions informatives i s'incorpora Junta de Govern. És a dir, abans se cobrava els membres de l'oposició, perquè que quedi clar que els membres de l'equip de govern ningú cobra cap indemnització per assistir a un ple, tenim el nostre salari mensual i això és el que cobram. Ells només cobren aquestes indemnitzacions, cobraven 360 amb un màxim de 4.387 en 50 anuals, passaran a cobrar 381 en 60 amb un màxim de 4.650 en 75 anuals. L'assistència a les comissions informatives era de 28 en 50 euros per sessió amb un màxim de 350 euros i ara passaran a cobrar 30 euros en 21 amb un màxim de 371. El pressupost també contemplava que se pogués cobrar per assistir a juntes de govern o comissió de govern en 95 euros. Les juntes de govern, com que no hi participen els membres de l'oposició i els regidors no cobran per assistir a Junta de Govern, el que fem és s'elimina aquesta retribució i s'incorpora una nova retribució que se va acordar a la darrera Junta de Portaveus, on tots els portaveus que assistim una vegada, no, nosaltres no, per de l'oposició, cada tres mesos, cada dos mesos cobraran 100 euros per Junta de Portaveus que es celebri amb un màxim de 1.218 euros en 75 euros anuals. Per poder començar a cobrar això se necessitava canviar l'article, no me recordo l'article que era, del pressupost que és on contempla aquesta retribució, i això és el que venim a fer, perquè després de l'acord d'aquest plenari ja se pugui incorporar i se puguin canviar. Jaume. Nosaltres en aquest punt votarem a favor perquè és una... van arribar en aquest acord en el principi de legislatura on més incrementaria el 6% en els membres de l'oposició i simplement que m'agradaria puntualitzar les juntes dels portaveus que ha dit que se va arribar que els portaveus varen dir no és exactament tampoc així varen quedar que vosaltres analitzaríeu a veure una proposta i una altra i ho posat 100 euros nosaltres l'agraïm, vàrem argumentar ja sobre un portaveus el que varen dir, que deixàvem una feina per venir aquí, benvinguts siguin indiscutiblement i votarem a favor d'aquest punt. Igualment, hi ha una modificació, m'agradaria que quedi clar, que antes s'han votat en contra i hi havia un apartat on s'incrementen les nostres puges i això simplement també és per l'explicació que tu has donat, vull que quedi clar que encara que hagin votat en contra en allò, vull que quedi clar que és degut a que estan a diferents moments, perquè també se va incrementar el sou vostre i el vostre sí que està a dins la mateixa partida i no ha fet falta haver de passar per... No està dins... Però ha hagut i de partides vinculades... No està dins de partida pressupostària. Però no, dins la mateixa que nostra no, però vosaltres heu tingut partides vinculades que no hem portat haver de passar a plenari com en aquesta. Perquè hi havia doblets suficients. Vale, però dins la mateixa partida vinculada, en què hi ha doblets suficients d'unes altres partides que dins el mateix número... Si ja hem d'incorporar que el 30.000 no hi havia doblets. Si no, no hauria fet aquesta modificació. Però el que t'ho vull dir, com a dins els nostres sí que hi ha d'haver modificacions, a dins els vostres no ha tingut que passar per aquí, això és l'únic que vull dir. Perquè el programa 9.200 està per dotat amb aquí el 30.000 de gestionar, si no, no haguéssim hagut de fer res per vosaltres, tu saps que és una... Sí, posa't a dir, però bueno, m'agradaria que quedés clar que perquè hagin votat a favor i ara en contra, i ara votem a favor, que sigui per nosaltres, per contradictori, però sí que la volia aclarir per això. Gràcies. Toni. Bé, nosaltres també votarem a favor i sí que igualment que la regidora ha fet una exposició potser de sol per a coses que has dit agraeix que diguis que tots els membres de l'equip de govern cobrem un salari per això com que cobrem un salari en seguretat social a les juntes de govern no teniu cap suplement i una cosa que se diu perquè jo se diu a vegades i crec que és bo que les imatges quedin clares o sigui que l'equip de govern
jo no sé altres, per suposar que vols dir, no? I més cobrau per tal, quan? Bueno, jo ho desmentes, perquè a mi m'agrada dir aquestes coses, i l'equip de govern cobra, i no cobra per venir als plenaris, no cobra per anar a les juntes de govern que feis cada 15 dies, eh? Tampoc per la junta de portaveus, és a dir que vosaltres no teniu cap suplement de res. Així tot, no m'estendré molt, però quan ja vàrem xerrar en el primer plenari, que nosaltres vam estar d'acord amb aquestes puges vostres de l'equip de govern, perquè consideren que la feina de l'oposició de l'equip de govern no hi ha color. Però ja vàrem votar en contra d'allò perquè nosaltres cobrem només per venir plenaris, i cobrem, o sigui que cobrarem 21 euros més per venir als plenaris, que és 4 anys anterior. Cobrarem 2 euros més per anar a les comissions que feien la setmana anterior. Però sí que és veritat que valorem que a una junta de portaveus varen proposar que cobrem per anar a la junta de portaveus perquè hem estat 4 anys sense cobrar ni un euro cada 2 mesos en aquestes reunions que eren, jo crec que van anar molt bé, que eren extenses, que eren, crec que, molt positives, i va haver compromís d'anar compromís de la veldera que això aniria en aquest ple, se va fer per urgència i ho agraïm. M'hauria d'estimar més o millor un poc més, perquè tenint en compte que nosaltres, i ho vull tornar a dir, vaig dir el millor recordaré cada ple, perquè això, considerant que la feina d'esplenari, ja que nosaltres no cobrem salari, o tenim empresa o anem a sou, però per venir aquí, i així està passant, que hi ha gent que se n'ha d'anar, perquè és que nosaltres, si no tenim salari, han de fer feina a qualque banda. Per tant, crec que hi ha estat just entre nosaltres hem d'atendre també la gent, els 11.000 i tant com volta, els hem d'atendre, com a mínim atendre. Vos hem de supervisar, hem d'anar també... Això és feina que no la cobran, que quedi clar. Però sí que estem agraïts. Nosaltres cobrem per plenari. I la feina és per plenari, crec que l'hem de guanyar. I cobrem per junta de portaveus, que no cobrem, ja cobrarem. Això l'agraeix. Perquè quedi clar que no cobrem per res més i crec que hi ha molts d'ajuntaments que com a mínim portaveus cobren per la feina que es fa d'oposició, perquè crec que seria just dir-ho i com a mínim que quedi clar. Però amb aquest punt votarem a favor. Gràcies, Toni. Quico. Sí, gràcies. Només dues coses. Una, Anna Maria, ja l'he sentit així, que deia, tens uns drets laborals. És veritat, tens uns drets laborals, però si ets autònom, aquests drets laborals... Però el cobraràs i fins aquí. Igual. No, però no xerres plenari, jo xerro. Si tens una altra feina, no és el mateix, estàs amb una empresa... Espera que en Quico acabi després... Sí, però ja no tot xerrava d'això, Maria, és igual. Simplement dir, votarem a favor, evidentment. Ja que la Junta de Portaveus me vau deixar dir la nostra, sense rèplica. Nosaltres, estimant que ho va opinar d'una manera o d'una altra, vosaltres vau dir que ho estudiaríeu, cercaríeu o mos diríeu la solució que havíeu acordat, o trobat a aquesta, aquí a recedir, i votarem a favor. Podem estar més d'acord amb Manco, però hi votarem a favor. Gràcies, Francesc. Ara vols intervenir? Sí, puc dir una cosa. Només dic, però és que feia feina, és veritat que hi ha gent que fa feina per autònoms i altres que no. I tu, per ser regidor, tens uns drets. I a la teva feina t'han de poder deixar venir, perquè si no te deixen venir, me pareix que té un problema, perquè tu tens dret, tens una convocatòria oficial i t'han de deixar venir. Vale? D'acord, i després, Quico, és veritat que tu ets autònom i te pots anar, i és veritat que tens un negoci, tot el que vulguis, però el plenari el cobraràs ben igual, si surts a les 2:30 com si surts a les 6:30, vale? Perquè tu ets regidor ben igual i cobres per assistència plenari. Vale, això, només he fet aquest comentari, només això. Dos segones. Però Maria, crec que m'has mal interpretat, jo en cap moment me referia a això. Jo simplement deixava l'aire que en aquest país que vivim, en aquesta societat que vivim, ara mateix, els teus drets laborals que puguis tenir essent autònom, punts suspensius, però no era res ni amb tu, ni si cobraré plenari, o si he de cobrar plenari. Passam a votació d'aquest punt. A votacions del punt 2325/2019, proposta d'aprovació o modificació bases d'execució, vots a favor? Unanimitat.
Sí. No, això se passarà a cobrar a partir d'ara, no se cobrarà efectes retroactius. No, és impossible. No, perquè no estava contemplada dins les classes del pressupost. Quan se poden fer modificació de crèdit. No, això no, que dius, no té res a veure una cosa. Si intentar aquí ens ho que fora. Sí, tio. Vale. És que ens ho he també. Vinga, Lida, ha dit en el regidor de Unidas Podemos que... No se poden fer modificació de crèdit tot això. Això no. Bé, com que demanen. A més, no estan xerrant molt. Àngela, va fer una modificació de crèdit. Bueno, per favor, continuant en...